aquí bàsicament el que busquem és, són possibles inversors, perquè els nostres clients són de sectors molt especialitzats, per exemple, el sector fotovoltaic. Nosaltres fem feines d'inspecció de grans plantes solars amb aquest sistema que tenim darrere, que és el sistema Sherlock. I clar, aquests clients els trobem a fires de, o conferències sobre energia fotovoltaica. I els altres clients que tenim són pel sistema de neteja, empreses de facilities management, empreses que bàsicament netegen edificis o netegen infraestructures. Aquest tipus de clients aquí no el trobarem, però en canvi sí que trobem inversors especialitzats en noves tecnologies, d'acord? I això podríem dir que és el nostre principal target a l'hora de vindre amb aquesta conferència. Doncs alguns contactes bons. També la veritat, el fet d'estar al mobile, fer-se fotos i publicar-ho a les xarxes socials dona bona imatge a l'empresa, o sigui, hi ha un factor publicitari també. Ja fa temps que som membres del Catalunya Smart Drones i després tenim una subvenció d'acció. El projecte Clean Drone, que és un dron de neteja que estem desenvolupant, ha sigut en part subvencionat per acció amb una convocatòria de nuclis. Doncs Clean Drone és una empresa que desenvolupa i fabrica drons industrials per aplicacions business to business, o sigui, drons molt especialitzats i d'alt valor afegit.